Les festes comporten una gran massificació per a Ciutadella. Si volem preservar-les entre tots, hem de fer un petit esforç per conviure. Però aquest fet implica que tothom ha de conèixer i respectar una sèrie de consells i mesures bàsiques sobre com viure Sant Joan. Com viure Sant Joan. 7 consells per viure la festa més gran. Tira les avellanes suaument. És una mostra d'amor, no una batalla. Utilitza un calçat adequat. Les xancletes per anar a la platja. De festa, posa't vambes. Empra els lavabos mòbils i els dels bars. Recorda, els carrers no són lavabos. Si portes cotxet i fillets, evita aglomeracions i evitarem accidents. Obre pas als cavalls i cavallers. Sense ells, no hi ha festa. Hi ha moments especialment perillosos. Estigueu sempre atents. Respecta els cavalls. Els pots tocar amb el permís del cavaller, però mai quan estiguin corrents. Com viure Sant Joan? 7 consells per viure la festa més gran.